Mireu, quan vaig prendre possessió, el passat mes de novembre, jo tancava 11 anys com a autònom i treballant en pimes. I per mi ha estat un plaer i un honor poder ser persones que tirem endavant projectes empresarials. Jo vull acabar només per dir, com a ministre d'Indústria en aquests moments, que us necessitem. Necessitem la vostra força, necessitem la vostra capacitat de lluita, necessitem la vostra intel·ligència, perquè és veritat que estic davant de representants de petites i mitjanes empreses. Però quan esteu junts, sou molt forts i sou molt grans, i per tant necessitem la vostra força per convertir Catalunya en el gran motor d'Espanya, en una Espanya que s'ha d'anar transformant al servei del gran projecte d'Europa com a espai de llibertat, de progrés econòmic i de justícia social.